Una de les raons per les quals potser em va proposar fer aquest monument era que la gent que ho va moure eren alumnes meus. I aleshores probablement aquesta vinculació va fer que hi haguera una certa confiança i que confiaren en mi per dur endavant el projecte. Els familiars de les víctimes del bombardeig ja van ser, és a dir, feien una mena de memorial cada any. I això en part és el que recullen els joves del Consell de la Joventut per a intentar dignificar l'acte que es feia anualment i que és anterior a la iniciativa del monument. És a dir, això en els anys, bueno, en els anys 50 potser no, però en els anys 60, finals dels anys 60, ja es feia un acte cada 12 de febrer davant de l'estació, però era una cosa minoritària i un poc reduïda als familiars i a gent, diguem, dels moviments antifranquistes. I el que passa és que pot ser a partir del moment en què, o sigui, de la legislatura en la que està Zapatero a la presidència del govern i que es mou, diguem, la recuperació de la memòria històrica, diguem que aquesta colla de joves del Consell de la Joventut s'apliquen el conte a nivell local i decideixen dur endavant la iniciativa d'un monument. I aleshores m'ho proposen a mi, suposo que li ho haurem pogut proposar a qualsevol altre artista, però bé, hi havia confiança, havien fet potser alguna altra col·laboració abans i això va fer que d'alguna manera sorgirà aquesta relació. La presentació de la maqueta i els inicis del treball és de 2004, però és probable que puguem rastrejar-ho fins a finals del 2003, però jo no ho recordo exactament, tindria que mirar els quaderns de notes perquè ells m'ho proposen. Clar, el problema que hi havia és que l'Ajuntament en aquesta època era el d'Alfonso Rus, no? Alfonso Rus no tenia cap interès en que es fera el monument, però de totes maneres hi havia una cosa que va poder permetre tirar endavant el projecte, i és que aquest espai no és de l'Ajuntament, sinó d'Adif. Al principi no va haver sintonia, no va haver cap sinergia. I després, a partir d'un cert moment, a finals del 2006, per intervenció imagina que d'esferes, diguem, polítiques, el Llamazares fa una mena de proposta en el Congrés i hi ha alguna iniciativa més, es desbloqueja i en poc de temps hem de muntar el monument, que estava a mitges, que simplement estava patronat, havien tallat les planxes del monument i clar, ho teníem en un magatzem allí guardat, perquè muntar-ho era pitjor. Va ser sufragat públicament, sí. Això sense comptar que, és a dir, simplement el meu treball va ser completament desinteressat i jo no vaig cobrar res i simplement van cobrar la gent que va treballar, els artesans que van treballar en la construcció, els ferrers i la gent que va fer, o els obrers que van fer els fonaments i aquest tipus de coses. O sigui, que van buscar una despesa mínima. Sempre els artistes sempre són els que queden fora de cobrar. Sí. No, té més visibilitat. No, un monument vertical té més visibilitat que un monument horitzontal. De fet, alguna de les propostes eren horitzontals. Per exemple, al principi vaig pensar en fer una mà gran per a col·locar en aquell racó d'allà, de manera que la gent poguera seure's damunt de la mà, una mà caiguda, que seguera en marbre o en bronze i tal, però, clar, això haurà costat molts més diners. Diguem que en el món ferroviari tot és de ferro. És a dir, els raïls dels trens, els trens, tot és de ferro, ja és a dir, predomina el color òxid, i més en l'època, vull dir, ara les coses són d'altres colors, però jo me'n recordo com estava l'estació abans de la remodelació que es va fer, i ahir hi havia tallers de Renfe i tal, i tot era color òxid. Aleshores, d'alguna manera, això tenia aquest sentit. A veure, la idea, per exemple, fixa't, té diferents aspectes, no? La idea, per exemple, el fet que siga una mena d'arc
el van pensar per a col·locar-lo al davant de l'estació, per a que la gent passara pel mig com una porta a la memòria, no? Per això la llegenda està aquí mateix al darrere. Després, la forma dels picos estos que té el monument, al millor pot recordar les ales dels avions, una mà, perquè al principi hi havia la idea de la mà, també hi havia una de les propostes que era una mà com així protegint-se i tal. I aleshores és com una forma, és a dir, és com un paral·lelepíped que contindria la mà, no? I el nom del monument és Aixopluc, que significa això, protecció, de fet, així estem aixoplugant-nos.